Per commemorar el 26è aniversari de la Convenció dels Drets de l'Infant, el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya volem fer sentir la veu de tots els nens i nenes catalans. I per fer sentir la seva veu, han elaborat el primer manifest del Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya, que es va constituir justament ara fa un any. Un manifest que els donés a conèixer i que servís per reivindicar els seus drets, però han volgut anar més enllà. Volem que es protegeixi els nens i les nenes i adolescents que viuen en països on els seus drets no es tenen en compte, on no són respectats. Volen que la seva veu sigui la d'aquells nens i nenes que han hagut de fugir dels seus països per culpa de la guerra. Tots tenim l'oportunitat d'anar a l'escola, tenim uns pares, tenim una casa, així mitjanament, o sigui, sí que tampoc tenim la millor condició aquí, però és molt millor que la que ells tenen allí i ells pateixen i volen vindre aquí per tindre una millor vida, per aconseguir poder anar a l'escola, una educació, un futur. Els seus pares, jo penso que quan es porten cap aquí, l'únic que pensen és benestar dels nens, però clar, molts no hi sobreviuen, altres moren. I tenen tan clar el problema com la solució. No és qüestió de que vinguin tots, tots cap aquí, que ajudin allí, que posin, que donin influència, que posin pau. Perquè a mi no m'agradaria fugir del meu país. El que voldríem és que tinguin una millor vida al seu país, que tinguin tot el que nosaltres tenim aquí, que ho millorin allí. Han elaborat un manifest per deixar veu als que no en tenen, perquè són ben conscients dels seus drets i els volen exercir. Que es tingui en compte la nostra opinió més que això. Volem participar, tenir la nostra veu, fer-la sentir.